avui farem un nieró pels coloms. Com va? Bé, ara farem el nieró reciclable. És a dir, això era una garrafa de plàstic, d'això de piscina, i ho reutilitzarem. Jo ara tenc coloms i per això faig aquest nieró perquè ells puguin fer bebès. Bé, comencem. Ara, primer de tot, farem net la garrafa. Perdoneu si me sent diferent, me vaig escanyar. Gràcies a en Joan Concordes tenc aquests coloms. Són coloms d'una raça de se diuen de jardí, que si voleu un dia farem un vídeo. El que més en van, bueno, això, tirem a la bessura. Ara marcarem, jo faria, si la garrafa fa 28, farem un portal de 20 a partir d'aquí. Això també ho podeu fer a casa vostra, si teniu coloms, o un ocellet, o això. Marcam. I ara la garrafa, si teniu un colom, perdoneu, o això, doncs també ho podeu fer. I ara aquí posarem a 4, o si a casa vostra, a la teulada, teniu ocells o això que venen, també ho podeu fer. A 6 i a 4, perdoneu, i a 30. Serà grossa aquesta entrada. A veure, aquí tenim marcat això. Ho podeu fer de les medides que vulgueu, No és que jo ho faci d'aquesta medida i vosaltres l'heu de fer d'aquesta, sí o sí. Però bé. Ara ja tenim marcat el que netear. Ara en l'escaire, això és una escaire, o una esquadra, que li diuen, mos ajudarem, sé que la superfície no és plana, però per marcar un poc recte per llavors estear, mos ajudarà. Si em posa de darrere, ui. Bé, després d'haver marcat, perquè he tingut que canviar les medides, no m'agradava així tan petit. Però bé, ara ja tenim marcat i ara tirarem. Ara ja tenim les mesures posades i si veus com si tirem, se mourà. Així que necessitem la nostra ajudante. Ei! M'has cridat? Sí, t'he cridat. Què volies? Tu, que hem de tirar aquí, que he de fer un nieró, Igual que t'ajudi, no? Sí, m'hauries d'aguantar i jo tiraria. Però no ho has de tirar ja, però? No, vinga. Ets segur? Ben, tu si encara me'l puc aguantar d'aquí. Torna un altre pic. Bon anar. No els tiris! No els tiris! No els tiris! Listo de tirar. No els tiris, puerto! Estàs? Vinga. Que no mos caga el cuqui davant. Puerto! Vinga. Ah, vale. Bé, ara en Borja ja me l'ha començat, gràcies Borja. I ara seguirem teant. A veure. Una part parcial. Oh, moltes gràcies. Cada vegada servim Borja. Hem d'anar molt alerta. Quan team, no fem-nos un tall. I a més amb aquestes eines. T'he dit que és normal que te passi. Ben fent un poc de rosca. Va. Mentre cuis, tira. Puges i baixes. Una millor. Vinga. Tomeu. Cristo, fort. Empeny, puerto! Déu d'estirar! Deus matar! No fa falta ni marcar. A bomba! Pareix fàcil, però no ho és. Aneu molt alerta si ho fes a casa vostra, perquè podríeu tenir un percat, Ah, que no. No tenim un supervisor. Ara aquí li posen dues frontisses. No són frontisses. Però no ho vull, tio, Sí. jo ho retallaré tot. No, hombre, perquè si puguin entrar els colons i tant que tingui intimidat, tio.
T'entren, tanquen, i igual aquí un candado per de dins. Per dalt. Vaya cosa, tio. Vale, això ja està llevat. Ara el que faríem seria llevar l'aigua que sobra, però ara, primer, espera, retocarem els bornis. Per favor. Sí, que no t'han de criticar els coloms. Ara, amb ajuda d'un paper, llevarem un poc l'aigua que hi ha. Bé, Borja, tu si un cas que has quedes, te'n vas. Clar, si me necessites aquest, si no, hauré de partir, que jo estic dinant. Ai, dai. Jo seguiré, perquè ara mateix... Bé, doncs ja, sí, jo tornaré quan ja vagi a fer colom petit per endur-me'n un parell de meva, per tenir-lo allà. Per tenir-los com a cria. Hombre. Bé, Borja, moltes gràcies, Bé, doncs, au. Vinga, molt bé. Vinga, adeu. Adiós. Mesura. Bé, ara nosaltres el que farem aquí serà amb un paper de lija, com és aquest, pues fregarem els cantos. Però la teva llengua de fora quan te concentres. Au, això més o menys ja estaria. Ara amb un pedacet que estigui eixut anirem a llevar aquest serrí que ha caigut aquí de dins. Perquè clar, això serà com una casa per ells. I clar, a vosaltres vos agrada que a casa vostra estigui net. Pues, a ells també. Per aquí damunt. Penseu que aquí de dins hi havia aigua antes. I si hi ha hagut productes químics o això, per favor feu-la neta un poc. Bueno, ara mos queda adornar-la. Per adornar-la hi posarem un poquet de palla aquí de dins que elles venguin a criar. Hi posarem el tap. Ho farem net amb un pot de jabón perquè fa molta olor. Ara hi posarem un poquet de palla perquè venguin. Posarem aquí com veus, és el llit de la Musti. Li varen comprar un llit tot, i al final va venir aquí. Però bueno. Vinga, mos deixes gravar? Vinga. Bueno, sí, mos deixo. No sabeu. Un poquet de palla, basta poqueta. Un poquet més sí que n'hi posaria. T'agrada, Menut? No t'agrada? Sí o no? No. Bueno, va. Estat. Bé, ara el nieró ja està fet. Aquí solen venir els coloms. Aquí hi ha un d'això i solen venir els coloms. Hi ha un forat entre els coloms i per això nosaltres les ajudarem i posarem aquest nieró aquí. Que com veus quedarà preciós. Au. I ara aquí esperarem i veurem menys si fan cria. I res, ells estan al llaure i venen i se posen aquí. Bé, au, venga, au i doi, adeu!